ara em desperto al fons d'un pou. Veig que en el món la gent s'odia i en la foscor tot es remou, com si no hi fos la llum del dia. Pareix la guerra és l'important i tot és lluita i embestida d'homes ferotges i inhumans que no s'estimen ni la vida. Però en aquest món cruel i sord Però enmig de l'odi i de l'horror hi ha qui no vol arrossegar-se. hi ha qui no es creu aquesta farsa. Algú que porta un món tan nou Veig una llum al fons del pou. que em fa tornar a començar a viure. Hi ha algú que lluita per ser lliure. Perquè ha plorat, com mai no havia vist plorar. Què m'ha passat? Què m'ha passat? Per què plorar? Per què plorar? Per qui no havia de plorar? Per què ha plorat? Per què ha plorat? Per qui No havia vist plorar. Cantar sols puc ses penes.